Somiar. Què és somiar? És atrevir-nos a imaginar allò que encara no existeix. És encendre una llum enmig del buit i creure que pot convertir-se en vida. L'ésser humà somia perquè necessita avançar. Perquè cada somni és un pas que ens porta més lluny del que mai havíem imaginat. Tot gran somni neix d'un traç senzill. Una idea impossible que algú s'atreveix a seguir. Barcelona ha crescut i nosaltres amb ella. Som més que pedra. Som moviment, ambició, mirada. Una silueta que evoluciona perquè aquest projecte mai ha deixat de somiar. Avui, la realitat es transforma i el nostre símbol s'alça per estar a l'alçada del futur.